Bon dia, sóc el Gaisca, entrenador de Grab Trainers i anem a per un nou vídeo de l'Ajuntament del Catllà. Vinga, som-hi! Comencem com sempre, calentant, arrencant motors, poc a poc, amb un skipping molt suau, un footing, vale? Davant, darrere, costat, costat, costat. Com dic sempre, això també ho podem fer fora al carrer. Podem sortir a córrer, vale? Pujar escales, un rato, qualsevol cosa. Per començar a moure el cos. Vinga. O bé, seguir-me, que és el millor que podeu fer. Vinga. Molt bé, ginots, poc a poc, vale? Anem pujant i progressivament anem aixecant més. Davant, darrere, costat, costat. Molt bé. Vale, van. Costat, costat. Vinga, anem aixecant una miqueta més ja. Se van calentant les cames. Més amunt encara, apretem panxa, pit recte, aguantem al mig, 40 segons, skipping fort, vinga, som-hi, va! Molt bé, vale, respirem, caminem, movem cames i anem a per mobilitat, sense deixar d'activar cames, anem movent. Molt bé, enrere. Obrim, tanquem. Amunt i avall. Molt bé, i rotació de cos. Sempre aixecant el taló del darrere, vale? Per no clavar la cadera, vale? Que sempre tinguem el peu aixecat per poder rotar molt millor i no fer-nos mal, eh? Molt bé, pata de davant. Molt bé, vale, doncs fins aquí, començarem amb un exercici, vinga, agafarem esterilla i anem a fer una mica d'abductors, de quàdriceps, de glúti, vale, és un exercici que és nou, no l'hem treballat mai, llavors explicaré. Començarem, posarem l'esterilla, vale, anem, cames al davant i braços aquí. Com els tinc jo, sí? Ens posarem cara amunt i d'aquí el que farem és aixecar la cintura tot el que puguem, sí? Mirar damunt i aixequem una cama, aguantem, aixequem l'altra cama, aguantem, d'acord? Sí?
Vinga, anirem a 10 repeticions per cada cama, vale? Aguantant sempre, totalment recta la cama, 1, 2 segons, baixem, pugem l'altre, 1, 2 segons, pugem l'altre, d'acord? Sí? Vinga, és quasi un minutet d'exercici, més o menys, vale? Vinga, preparats? Llestos? Vinga, som-hi, cintura amunt, tot el que puguem, vale? Sí? I cama amunt, 1, 2, amunt, 1, 2, molt bé, vinga, 2, 3, 4, apretem molt fort l'esquena, el glute, 5, 6, 7, 8, 9, vinga, que queda la meitat, 10, aguantem fora amunt, continuem, 11, 12, 13, 14, aguantem, 15, últims 5, 16, vamos, apretem, 17, 18, final, 19, i última, vale, molt bé, relaxem, molt bé, i mirem a per un exercici de braços, vale? Anem a treballar una miqueta de pit, sí? Llavors, que farem? Les peses que tenim per aquí, o les que utilitzem normalment, vale? O bé el sabó, suavitzant, que pesa bastant, i posarem. El que farem, aquest exercici l'hem treballat algun cop, vale? El que farem, agafar les peses i des d'aquí a dalt baixarem molt lentament, amb braços oberts, vale? No rectes de tot, o sigui, com si fos un cristo, sinó una miqueta lleugerament avall, vale? Els braços no acaben rectes a dalt, una miqueta avall, vale? Si no, patim molt d'ombro, tirem molt de l'ombro, vale? Llavors, treballem una miqueta més avall i estem molt més còmodes, sí? No forcem i treballem molt millor el pit, d'acord? Bé, llavors, ja fem les peses, vigilem a dalt, que a vegades el sucar, vale? O fer això, cau cosetes als ulls i ens poden entrar i molestar, vale? Llavors, al tanto, piquem una miqueta, no damunt del cap, sinó més o menys, que seria damunt de l'esternón, vale? Sota del pit, sí? Bé, i anirem a 15 repeticions, baixar a poc, pujar ràpid, vale? Vamos, som-hi, preparats? Les cames les podem tindre així o estirades, com estiguem més còmodes, sí? Preparats? I estos? Va, som-hi. Terra, fum, fora. Vigilem no trencar el terra. Dos. Tres. Quatre. Cinc. Sis. Set. Vuit. Nou. Deu. Onze. Dotze. Tretze. 14, 15, molt bé, i deixem peses, vale? I anem a per un exercici de cames, que aquest sí que l'hem treballat diversos cops, aquest ja el coneixeu, i últim de ronda,
Anirem a sentadilla isomètrica, vale? Busquem una paret plana i llavors anem a treballar 90 graus de genolls, vale? I cadera. I aquí, ben còmodos, amb la cadira invisible, anirem a aguantar 40-45 segons. Sí? Vinga, som-hi. Preparats? Llestos? Vinga, va. Apretem, eh? I si el terra patina, si voleu, podem ficar la màrfaga a sota, quan si no se'n us van obrint les cames, o apretar ben fort, cap a dintre. Vinga. Vinga, apretem fort, eh? Fins a segons. Cinc. Vale. Molt bé. Relaxem cames. I per acabar, avui, en comptes de fer les planxes al principi, les treballarem ara al final, vale? I un cop acabades les planxes, tornem a repetir tot el circuitet. Llavors, anem a 40 segons de planxa plana. Vinga, preparats? Llestos? Va, som. Panxa ben apretada, cul també cap a baix, sí? I si veiem que patim molt, genolls avall, eh? Però aguantem aquí, va. Molt bé, anem a planxa lateral. Recordeu que sempre podem ficar genolls per baixar una miqueta de pes, eh? Sí? Preparats? Llestos? Va, som-hi! Vinga, concentrats al moviment, a l'exercici, sempre ben rectes, ens anem mirant, que no anem fent coses rares, vale? Mi sembla que toqui terra, però és el pantaló, eh? Sí, totalment recte. Vinga, últims 10 segons. Molt bé, canvi. Preparats? Llestos? Va! Deu. Molt bé. Ara sí que sí. Fins aquí, vale? Circuitet d'avui. Ara tornarem a repetir fins a 3 cops tot el circuit sencer, vale? Tots els exercicis que hem fet fins ara, fins aquí. Última planxa lateral, vale? 3 cops sencers i a partir d'aquí anem a estiraments. Vinga, som-hi! Com sempre, comencem des del cap fins als peus.
Vinga, som-hi! Deixem caure el pes dels braços damunt del cap, suaument. Molt bé, anem a un costat. Canvi. Molt bé, anem a l'ombro. Tríceps. Molt bé, canvi. Molt bé, vale, anem a tirar. Pit, rotem, apretem aquí, aguantem. Molt bé, canvi. Molt bé, anem a isquios, doblegem una miqueta ginocs, toquem a terra i tirem amunt. Cul, estirem cames. Bé, quadríceps. Bé, canvi. Molt bé, per últim, anem a bessons, espitjar, taló del darrere a terra, punta a terra i baixem el cos tot el que puguem fins a notar el bessó, vale? El musculet aquest d'aquí darrere, damunt del peu, que ens tiba, vale? Molt bé, canvi. Vale, molt bé, doncs ara sí, fins aquí l'entrenament d'avui. Avui una miqueta diferent, vale? Perquè hem treballat amb les planxes al final, sí? El pròxim potser també treballem les planxes al final, també, per canviar una miqueta de metodologia. I espero que us hagi agradat, ens veiem el pròxim dia més i millor. Moltes gràcies.